Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a l'espai del reportatge. Com sempre, els oferim algun tema d'actualitat. Avui, concretament, la 6a edició de la Fira de Biomassa de Catalunya, primer saló del biogàs i tractament de purins. I tots els que avui ens heu volgut acompanyar, representants de la Generalitat, delegada del Govern, regidors de l'Ajuntament de Vic, president del Consell Comarcal i tots els que formeu part d'aquesta família, d'aquesta fira, que per nosaltres és una nova edició. Sabeu que la fem cada 2 anys, però és una aposta pel medi ambient, una aposta per aquesta alternativa que nosaltres volem anar fent en tot el món del forestal i per millorar el que és tot aquest àmbit, i nosaltres estem contents de tornar a fer aquesta fira, sobretot per el que pot aportar d'innovació, pel que pot aportar de millores, i també perquè continua fent que Vic és una ciutat que aposta per les fires, aposta per projectes estratègics, i ens sembla que continuar fent aquesta fira de biomassa per nosaltres, per la ciutat i pel que aportarà en tot aquest món, serà d'un gran valor. I avui doblement, és a dir, que això sempre satisfà molt. Benvingudes, director de serveis, president del Consell Comarcal, regidors, sentiu-vos tots interpel·lats en aquesta salutació, perquè és obvi que em deixaré algú i aleshores això sempre queda malament, però en qualsevol cas és un honor, és un plaer, alcaldessa, ser aquí, acompanyar-vos. De fet, ser Vic és com si a casa, perquè el tenim aquí a un cop de tren, tot i que sigui l'R3, i clar, parlar d'un cop allò de punt, diguéssim, l'R3, doncs és una mica complicat, però en qualsevol cas és un honor, un plaer ser a la capital d'Osona, a la capital de la Plana, ser a casa, si més no així m'hi sento, i més per inaugurar aquesta 6a Fira de la Biomassa de Catalunya, que se celebra a Vic, i enguany aquest primer saló de biogàs i de tractament de purins. De manera breu, perquè jo crec que entre el diputat i alcalde, l'alcaldessa i el company, al qual agraeixo les seves primeres paraules en català, prometes, porque tienes un catalán así como de la Cataluña interior. Vas por buen camí. No, s'agraeix, la veritat que s'agraeix, no només això, sinó la seva presència aquí, perquè l'experiència danesa, l'experiència de Dinamarca, és obvi que ens aportarà també, ens aportarà un gran valor. Deia que no us descobriré gaire res, perquè jo crec, i sortosament, que tot el que vull adreçar-vos de manera breu s'ha dit ja aquí a la taula, i això és una molt bona notícia, perquè vol dir que anem tots pel mateix camí, i que de fet això és el que fa, quan la direcció és la mateixa i tots ens hi apleguem, vol dir que és molt possible que aconseguim arribar a la fita, i ho fem. En polítiques de cohesió i en polítiques de dinamització territorial, el Departament d'Agricultura, el Departament de Ramaderia, Pesca i Alimentació del país té 2 estratègies molt clares. Una primera estratègia que és l'impuls cap a l'economia circular, que ja s'ha dit i ja s'ha parlat, i això òbviament només es pot fer a través de l'aprofitament i de la valorització dels recursos naturals, dels recursos que ja tenim. La tenim agafada a la Generalitat. Ella està llavors els temps dels mestres rurals de Girona. Montse, jo vaig anar amb un sopar llucinès allà, el de desembre. És que a vegades faig coses que no recordo.
Molt bé, doncs fins aquí aquest reportatge dedicat a aquesta Fira de Biomassa de Catalunya que s'està celebrant aquests dies al recinte Firal Sucre de la ciutat de Vic. Adéu-siau, nosaltres tornarem la setmana que ve.